Brown hair falls flawlessly. A different side of beautiful, a different kind to me. Reflections in the glass, distant mirrors move too fast to see. Doncs aquest congrés de ciències em sembla molt interessant perquè jo he après coses que no sabia gràcies a les altres escoles i també espero que les altres escoles aprenguin del que nosaltres explicarem. A mi em venen ganes d'estudiar més i aprendre més coses. A mi m'agrada perquè aprenem coses dels altres companys. Va ser bastant llarga i molt divertida, ja que vam aprendre moltes parts de l'ou que no sabíem, que seria la cèl·lula més gran, i a mi em va agradar molt. Hem vingut a presentar la nutrició i hem parlat de l'aparell digestiu. És una oportunitat fantàstica per explicar el que hem après durant el curs. Emocionant. Interessant, perquè mai havia anat a un congrés. La sostenibilitat és la forma que les persones humanes cuiden el medi ambient. El cos humà. El recorregut del menjar. Hem vingut a explicar els peixos. El nostre curs és P5. Doncs per aprendre a no tenir tanta vergonya i aprendre més coses. També per saber coses dels altres i per exposar el nostre experiment i que ho sàpiguin els altres col·legis. Venim aquí a explicar-lo perquè nosaltres ho hem après i volem que els altres també ho sàpiguen. Loud thoughts make her cry. No one has the answers, 'cause no one's asking why. A mask covers a face, crowd all running and the race pass by. You're perfectly imperfect, perfectly imperfect, perfectly imperfect. L'electricitat, que hem fet experiments com fer un circuit amb la llum i... Hem après moltes coses. Jo no sabia quasi res del que hem estudiat. Hem après com fer un circuit elèctric, quins tipus d'energia hi ha, combustibles, de tot hem après. Hem vingut a presentar els arbres i les plantes del pati nou que ens tenien molt interessats. No els hi passava res, que teníem curiositat per saber què hi ha dintre d'uns arbres. Hem vingut a presentar quina fruita li agrada més als nens a l'escola. Vam fer una pregunta i una hipòtesi i després vam preguntar als nens quina fruita els agrada més i cada nen va enganxar una tira del color de la fruita que li agradava més i així vam fer la conclusió. Hem fet un projecte sobre l'aire que... Com podem demostrar que l'aire és matèria? I hem fet un experiment on hem agafat una pilota sense aire i hem demostrat que l'aire pesa una pilota sense aire, l'hem pesat en una bàscula i l'hem posat aire i hem demostrat que l'aire pesa i hem dit que pesava 262 i amb aire pesa 267. Que si deixem molt temps el formatge fora de la nevera es floreix. Doncs hem agafat diferents formatges i els hem posat dintre d'una bossa i al cap d'una setmana els hem mirat amb el microscopi. Hem investigat i hem après bastant de totes les
interaccions i ens ha semblat bastant interessant. Ara al parc ens el mirem diferent, encara que llegim les mateixes coses, sabem que hi ha interaccions amb els diferents animals. Sobre les estats de la matèria, Que hem descobert per què està feta la matèria, per partícules molt petites que es diuen àtoms. Ara explicarem una mica sobre el peix saltarí de fang, que és un peix que viu al fang i té potes, i això és el que ens van preguntar. Aquest peix pot viure fora de l'aigua, perquè agafa l'aigua del fang i pot respirar fora de l'aigua. To me. Oh, fall silently. Her voice is floating softly down a busy street. Again she goes ignored. Cracks begin to show beneath her feet. el congrés a mi m'ha semblat molt bé. Perquè han explicat coses molt interessants. M'agrada molt això de presentar fotos, fer-te preguntes, perquè jo crec que et fan pensar i és una bona manera d'estudiar, tenir teories teves pròpies. Altres coses, per exemple, com els girassols, com respiren els peixos, les tarongers. Hem vingut aquí a explicar coses del girassol i hem estat aquí escoltant els companys per investigar altres coses. Primer vam plantar un girassol al nostre hort, després vam veure el seu procés i d'allà doncs, vam veure com es transformava i el ritme més o menys que creix. Hem après que unes quantes coses i coses que no sabíem. Com què? Com les cèl·lules que no sabíem que estaven i hi havia una i que eren tan llargues. You're perfectly imperfect. Perfectly imperfect. Perfectly imperfect. A mi el Congrés de Ciències m'està agradant perquè al principi ens van dir que només podien anar 13 nens de quart A, 13 nens de quart B, 11 de tercer B i 11 de tercer A, i va ser una mica, ens va semblar una mica nerviós perquè teníem ganes tots d'anar i va haver gent que va plorar i tot perquè volíem anar tots. El projecte dels peixos. Investigar com respiren. L'aigua entra per la boca, les brànquies filtren l'oxigen i l'aigua surt per les brànquies, però l'aigua ja no té oxigen. Com ho fa la flor per fer un fruit? De l'estigma baixa pels òvuls i els òvuls es fecunda i fa el fruit. Jo de les altres escoles he après bastant, per exemple d'aquesta que acaben de fer dels arbres, que si poses colorant amb uns apis es canvien de color, com són per dintre els arbres. Els de les aus ha sigut molt interessant també, perquè jo no sabia per què els pingüins no volaven. I també l'altre que han fet de la poma ha estat bastant interessant. Sí, perquè tot és així com una mica de ciència i els altres han sigut com una mica originals. Pues amb unes canyetes hem posat Nesquik amb aigua i pues Vam investigar com una canyita, era com el tronc que es sorbia el cocaulat. hem investigat a veure si eren taronges o mandarines. I què era? Taronges. To me. You're perfectly imperfect.
tenia una mica la idea pensada de fer com uns tubs d'assaig i que amb el fum posés el nom de ciència. De primer a sisè, cada nen va preparar un logo i després entre tots cadascú va votar una vegada el que més li agradés. I'll take one last look. One day I'll know her story. Open the closed book, sleeping perfectly